ja fou possible en el passat, no entenem per què no pot ser possible ara. La Generalitat i l'Ajuntament d'ells garanteixen tota la seguretat en el trasllat i en la pròpia exposició de la dama d'ells. La dama d'ells va estar, va néixer, si podem parlar en aquests termes, en ells. I per tant, en aquest any de l'aniversari de la troballa, seria molt important que poguera tornar a ells. Nosaltres continuarem insistint, ho fem des de la voluntat, òbviament, de compartir els criteris tècnics, però també amb la voluntat de saber la potència i la vigència que té la presència de la dama d'ells en ells.